per no anar més enredarits, a continuació passem a la següent taula amb el títol Europa, Mediterrani i Empresa, internacionalització i oportunitats de creixement al Marroc. Llavors és un bloc temàtic que Women Evolution ha volgut introduir en aquesta edició amb una taula rodona que ens convida a mirar més enllà de les fronteres i entendre com Europa, el Mediterrani i el teixit empresarial poden avançar plegats cap a un model de creixement més obert, més competitiu i més sostenible. Un contingut oportú justament en un moment en què les empreses catalanes es projecten, ho sabeu molt millor que jo, cap al món amb una ambició renovada. I en un espai, el Mediterrani, en el que les relacions comercials sempre han sigut presents entre els seus habitants. Aquesta taula que ara començarem ens permetrà explorar com es connecten les institucions europees, la diplomàcia mediterrània i l'empresa privada, a fi de generar oportunitats, d'obrir mercats i d'impulsar un desenvolupament compartit. Parlarem de reptes, sí, o parlaran de reptes, però sobretot de possibilitats, de com pensar globalment, de com teixir aliances i de com projectar el talent i la capacitat empresarial del nostre país cap al món. Per aprofundir-hi comptem amb 3 veus que representen perspectives complementàries i absolutament necessàries i veuran com amb totes 3 ponents tenim assegurada una mirada rica, plural i profundament útil per entendre el present i preparar el futur. Primerament, coneixerem la visió de les institucions a través de la senyora Laura Rahola, que és la cap de comunicació i premsa de la representació de la Comissió Europea a Barcelona i que ens coneixem ja des de fa alguns anys. I ella porta explicant Europa des de dins i des de prop. I és una veu clau per entendre com les polítiques europees impacten en la internacionalització i en les oportunitats de futur per les empreses del nostre territori. I aquí un petit parèntesis perquè vull aprofitar per agrair a l'organització que ens hagi convidat a Europe Direct Girona, a qui represento, a ser presents en aquest primer bloc. Nosaltres, juntament amb el Centre de Documentació Europea, som un servei de la Universitat de Girona que tenim com a funció ser la teva finestra, la finestra del territori cap a la Unió Europea, formant part d'una xarxa de comunicació de la Comissió Europea. Com els deia, la senyora Rahola ens donarà unes pinzellades sobre com es traslladen les polítiques europees al teixit empresarial local, així com el paper de les representacions de la Comissió com a pont entre Brussel·les i el teixit empresarials de les regions del Mediterrani, en el nostre cas de Girona ara mateix, però de Catalunya. Moltes gràcies i senyora Rahola, té la paraula. Moltes gràcies i molt bon dia. Feu molt de goig, realment. I estic com imbuïda d'aquest ambient, i sobretot després del discurs de l'Anna. I quan parlem de lideratge femení, allò que diem que és essencial tenir figures inspiradores, doncs crec que avui en sortiran moltes. Com ha dit la Mariona, jo treballo a la representació de la Comissió Europea a Barcelona i, per tant, per començar, situar-vos, perquè potser no ens coneixeu, la Comissió Europea, el que és l'executiu, té una representació a Barcelona. I crec que això ho heu de saber i ho heu d'aprofitar. Som una oficina petita, això sí que us ho haig de dir, un equip petit, però que treballem per fer més properes les institucions al territori i que la nostra funció és estar present i interlocutar i detectar també quins són els problemes, com s'apliquen aquí les polítiques europees, però què funciona, què no, etc. Feta aquesta presentació, jo avui també volia aprofitar per situar-nos en aquest marc europeu potser més polític. I volia començar posant-nos cinematogràfiques, perquè us proposo fer un flashback a desembre de 2019. Tenim la primera dona que es converteix en presidenta de la Comissió Europea. Ursula von der Leyen comença el seu mandat. Ho fa marcant 2 objectius molt clars en aquell moment, o 2 prioritats, la transició verda i la transició digital, el que diem les Twin Transitions, que es plantegen com un canvi de model absolut amb com hem de, no només el sistema econòmic, sinó com hem de produir, com hem de consumir, etc. Per tant,
s'albiraven alguns canvis, però com a les pel·lícules, ja que estem en una pel·lícula, no ens imaginàvem el que havia de venir. Si ara accelerem, no? Fem fast motion, estàvem a desembre de 2019, per tant, comença 2020 i veiem una pandèmia mundial amb una crisi econòmica conseqüent devastadora per les empreses, pels llocs de treball. Gener de 2020 també el Brexit es fa efectiu i veiem com per primera vegada un estat membre surt efectivament de la Unió Europea. Rússia envaeix Ucraïna, s'inicia una guerra al continent i a les portes de la Unió Europea i ens trastoca totalment. Seguim saltant, ja no us diré, amb l'arribada de la segona administració Trump, el que ha implicat pel que fa a canvi de paradigma geopolític i, per descomptat, l'augment dels conflictes al Pròxim Orient, o sigui, tot això amb càmera ràpida en 7 anys, i el món totalment capgirat. Aquesta és la realitat. La bona notícia, per continuar amb aquest esperit d'ànims, és que a la Unió Europea estem acostumats a les crisis. Us n'he dit unes quantes dels últims anys, però de fet n'hem patit moltes i si ens posem a pensar és que la Unió Europea neix de la major crisi que ens puguem imaginar, que és una guerra mundial. D'aquí surt el que ens ha portat a la Unió Europea, d'aquesta necessitat de dir, escolta'm, això mai més. Per tant, sí, tenim experiència de les crisis i sovint es diu, i fins ara ha estat així, que de les crisis n'hem sabut sortir reforçats. Si agafem, abans us comentava, l'exemple de la Covid, no només va motivar que per primera vegada es gestionés de manera conjunta en els estats membres una crisi sanitària com no s'havia fet mai, s'aconseguís una compra de vacunes conjunta, immunitzar de manera equitativa tota la població europea, sinó que a més, ja que estem amb el plànol econòmic, aquesta crisi va fer possible que travesséssim el que fins llavors havia estat una línia vermella, com era l'emissió de deute conjunt, per fer un pla de recuperació que ens ha portat els fons Next Generation i amb inversions milionàries. És a dir, de les crisis fins ara n'hem sabut sortir reforçats. És el que hem de continuar fent. Ara, si ja deixem estar els flashbacks i ens situem realment al dia d'avui, no ens hem d'enganyar. Els desafiaments són gegantins i segurament com no ho havien estat mai, per més que us he citat tots aquests episodis crítics dels últims anys, probablement ara ens trobem en una situació, com deia, amb el món capgirat i amb uns desafiaments com no ens havíem trobat des del final de la Segona Guerra Mundial. A mi em sembla que diguem-ne, si fem l'anàlisi de partida en quina etapa estem, podem dir que ens veiem obligats a fer un canvi de paradigma perquè fins ara a Europa o a la Unió Europea el nostre model econòmic i el nostre model de prosperitat havia estat basat en energia barata de Rússia, amb una seguretat que externalitzàvem als Estats Units i amb productes xinesos. I aquest és el paradigma que se'ns ha trencat. Es parla fins i tot del final de l'era de la innocència a Europa. Hem de despertar, o estem despertant, en cadascun d'aquests fronts. La manera com ho plantegem des de la Comissió Europea és aquest concepte que potser haureu sentit d'autonomia estratègica. És a dir, necessitem que Europa tingui la capacitat de competir en un món global, en un món canviant, i per tant, diguem-ne, de ser autònoma amb els llaços que hi hagi. És a dir, es segueix plantejant o el model d'Unió Europea ha de seguir sent un model obert comercialment, amb llaços econòmics, però amb la suficient autonomia com per jugar el nostre paper en el món. I per fer-ho necessitem tot el potencial. I per descomptat, el potencial d'avui que diguem-ne, ens ha de donar força, i com vosaltres, moltes dones d'Europa. Perquè també tenim clar que la competitivitat de les nostres empreses i la nostra capacitat d'innovació és el que ens permetrà això, situar-nos, o sigui, sortir de la crisi i situar-nos com un agent global. I parlant, o sigui, no ens podem permetre el luxe de perdre potencial i, per tant, parlant de no
permetre'ns el luxe, aquí sí que ja em situo amb el tema de les dones, perquè una dada que em va copsar quan estava mirant coses que fèiem, diguem-ne, més pràctiques a nivell de suport a les empresàries, al lideratge femení, una de les coses que fem és recollir dades. És important, si no tens les dades, no tens el diagnòstic, recollir dades a nivell europeu, com estem, quina és la representació. I hi ha un informe bastant recent que ens diu que si les dones participessin en l'emprenedoria inicial al mateix ritme que els homes en l'edat de 30 a 49 anys, ara mateix tindríem 5,5 milions més de dones creant i gestionant empreses. Dèiem luxes que no ens podem permetre, doncs això seria un luxe que no ens podem permetre. Perquè imagineu-vos el potencial econòmic, la innovació, l'ocupació que ens estem deixant enrere si seguim així. Per tant, això, o sigui, una de les coses, una de les qüestions essencials és acompanyar aquest lideratge i no permetre'ns aquests luxes que ens fan quedar enrere. Una qüestió també pràctica, un exemple pràctic de com enfoquem aquesta nova prioritat o aquesta prioritat de la competitivitat europea és una proposta que ha tret la Comissió Europea fa poc, que no sé si coneixeu, però l'heu de conèixer, és molt incipient, però és el que diem EU Inc. O, a veure, veig que no, 28è règim, tampoc no sé, és que no som molt bons posant noms, però us explico què és. És a dir, la idea és, tampoc ens podem permetre el luxe que hagueu d'estar fent burocràcia per, diguem-ne, vendre productes, innovar, fer patents al mercat únic, quan el que heu d'estar és creant, innovant, gestionant equips. El que hem fet és proposar, li diem 28è règim perquè tenim 27 ara mateix, per més que sí, el mercat únic, hem anat desbloquejant coses, però sabem, i segur que moltes sabeu per experiència, que queden molts obstacles. El 28è règim seria un règim opcional, és a dir, les empreses poden seguir operant com ho feien fins ara, en un país, fent les gestions, però el 28è règim o aquest EU Inc. proposa aquest règim opcional 100% digital, que ens ha de permetre fer un salt realment qualitatiu, perquè qualsevol emprenedor o emprenedora ha de poder, aquest és l'objectiu que ens hem marcat, crear la seva pròpia empresa en només 48 hores, totalment en línia i a partir de 100 euros. Això m'agradaria que ho sentís l'Anna, perquè segur que ens hagués dit que als Estats Units, però aquí sabeu que és revolucionari o sona revolucionari. Aquesta és la proposta que ha fet la Comissió. Com sabeu, ens situem a la Unió Europea, fem la proposta des de la Comissió Europea i es debatrà al Parlament i al Consell, però que esperem que s'adopti i que realment sigui un canvi significatiu. Una altra qüestió que potser us pot interessar, estem mirant a Europa, vull que mireu a Europa, o volem mirar a Europa, a més des d'aquí, des de Girona ho tenim molt clar, però també com emmarca aquesta taula al Mediterrani. I en el cas del Mediterrani, molt recentment, aquí sí que és un marc estratègic més polític, hem aprovat un nou pacte de la Unió Europea per la Mediterrània. Però aquest pacte precisament va d'afavorir connexions, de posar inversions en determinades tecnologies estratègiques, economia blava, transició energètica, etc., i de crear molts més llaços. I hi ha un component econòmic i comercial important en aquest pacte per la Mediterrània i es va signar el novembre de l'any passat, per tant aquí l'estem desplegant. I volia acabar també parlant d'exemples concrets, la Mariona n'ha fet referència, amb aquest Premi Europeu de Dones Emprenedores. Donem aquest Premi Europeu també per visibilitzar el talent de les dones. De fet, destacava la Mariona que aquest any 2 catalanes han estat premiades, però haig de dir amb orgull que les catalanes, des que es va crear aquest premi, han estat molt presents i això, si, com hem dit des de l'inici de la jornada, si és tan important tenir referents que ens inspirin, doncs aquí les anomenaré, perquè han obtingut això en aquesta darrera edició, i es va donar fa només la setmana passada a Brussel·les, han estat premiades Judit Camargo Sanromà, que és fundadora de Roca Foradada, i ha aconseguit aquest premi perquè va desenvolupar ingredients, o estan desenvolupant a la seva empresa, ingredients cosmètics que són respectuosos amb el medi ambient per tot el que és la protecció contra el càncer de pell.
I d'altra banda, la Judit Giró, que ha aconseguit el premi en la categoria de Rising Innovators, de primeres innovadores, que ha estat guardonada per un projecte que es diu The Blue Box, que és un dispositiu biomèdic que pot detectar el càncer de mama a través d'una mostra d'orina. Són exemples que ens demostren què passa quan donem suport, en aquest cas al talent femení, en aquest cas a més al talent més proper, i que gràcies a aquest talent protegim el medi ambient, salvem vides i fem avançar, per descomptat, la nostra economia. Moltes gràcies. I acabo també, com deia, és important tenir dades. La Unió Europea va aprovar el 2022 una directiva, que en dèiem, d'igualtat en els llocs de decisió, que planteja la necessitat de que en els boardings, en els boards de les empreses, hi hagi. De fet, la directiva es planteja que hi hagi com a mínim un 40% de representació dels dos sexes. I tenim un informe, diguem-ne, que avalua el seguiment d'aquesta directiva, anem per bon camí, però no hi som. I a més hi ha una cosa important que ens demostra aquesta anàlisi de les dades. A la mitjana de la UE, ara mateix estem amb una presència de dones als consells de direcció del 34,7%, és a dir, hem pujat bastant des de l'inici d'aquesta directiva. Ara bé, en els estats membres, aquesta directiva permet que els estats puguin adoptar mesures o compulsives, o obligatòries, o voluntàries. Doncs els estats membres que han introduït lleis obligatòries, aquesta presència ja supera el 40%. I en canvi, els estats membres que no han fet absolutament res, estem amb representacions del 17%. Per tant, veiem aquesta desigualtat i veiem que si hi ha acció política hi ha resultats. Només acabo dient-vos que des de les institucions hi podem posar el marc, hi podem posar IUIN, que us he parlat, un premi de dones emprenedores, i ho hem de fer, i ho farem, i ho seguirem fent, però el motor del canvi sou vosaltres. Per tant, moltes gràcies i molta força.